L'any 2009, ara fa uns quants anys, l'Ajuntament de Xàbia va traslocar, que així es diu, va traslladar el riurau del Català d'Arnauda, un dels riuraus més grans de Xàbia i de la Marina Alta i per tant de tot el món, que és on estan els riuraus. El va traslladar, es va traslocar des del seu emplaçament original a la partida del Roig, vinculada justament a la finca de la propietat del Català, a l'emplaçament actual, que és on ara commemorem i celebrem que definitivament s'ha restaurat i s'ha cobert íntegrament aquest edifici. El riurau originàriament estava cobert i així apareix en un document fantàstic, que és una fotografia de finals del segle XIX o principis del segle XX de l'arxiu d'Antonio Chorro, en el qual es veu el riurau, darrere es veu l'asil Germans Cholvi, que estava en construcció en aquests moments, es veu el gran riurau cobert, la teula tal como está. ¿Cuándo empieza el riurau? Porque yo no me las fechas y eso más o menos tienes idea más que yo. Debe ser de finales del 19, todo esto, sí, y bueno, se llama de Arnauda, porque el dueño de este riurau acabó siendo Agustín Català Arnauda, que era hijo... de mi bisabuelo. Correcto, que era hijo de una señora que se llamaba Carmen Arnauda Jordá, que es de Madrid, es natural de Madrid según el registro civil. Los Arnauda es una familia de nobles que vienen de la zona de Andalucía y según me estuvo explicando Pere María Orts, las familias nobles lo que intentaban era emparejar con familias de poderío económico, los Català, porque eran comerciantes de pasa. Entonces, pues bueno, era el riurau de Arnauda por diferenciarlo del Català. No obstant, manté totes les seues característiques de dimensions, d'alçada, etc. Inclús s'ha recuperat perquè quan el van traslladar una part considerable del riurau havia perdut la coberta original, una coberta que se sustentava en bigues que van des de les parets a la carena central d'aquest edifici, un riurau, com ja he dit, grandiós, de més de 56 metres de longitud, a 2 èuies, en 14 ulls a cada banda, banda i banda, i en 14 ulls centrals també, més alts, que són a la carena, i s'havia perdut, com havia dit, gran part d'aquesta coberta que ara s'ha restituït. La gran producció del segle XIX sobretot és de raïm de pansa que s'ha escaldat. S'ha escaldat justament perquè el volum tan grandíssim de raïm que s'escaldava, la quantitat de quintars de pansa que es feia i que s'exportava, que es dedicava a l'exportació, era tal que n'hi havia que accelerar el procés, n'hi havia molta pansa i n'hi havia que reduir els riscos de que es feren malbé el raïm, perquè la humitat és el gran enemic. El procés de l'escaldada, per qui no ho sàpiga, suposo que la majoria ja ho coneixem, és un procés en el qual s'escalda el raïm de moscatell en unes calderes, en èuia i lleixiu, en una proporció determinada, justament per a afavorir uns talls, uns microtalls sobre la pell del gra de raïm per afavorir el secat, la rapidesa en el secat de raïm i per tant evitar els problemes d'humitat, que es pugui podrir, etc. Mare, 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 que el riurau es crema. Mare, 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 els canyissos també. Mare, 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 que el riurau es crema i a mi se me crema la nòvia també.